Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Depèn de l'hora que ens esteu veient, igual Xavi ja ha estat presentat. En parlarem avui amb aquesta tertúlia futbolera que fem amb en Jaume Rafeca. Jaume, com estàs? Bé. Vicenç Uguerni, com està ja esperant, comptant, jo crec, ja les hores de cara al proper derbi, però escolta, fins al 20 de novembre, Ramon. Bon dia. Bon dia. Fins al 20 de novembre, que no hi haurà... O sigui, amb això, aquestes aturades de les seleccions, de veritat. O sigui, por favor, prou ja seleccions. A què venen aquestes aturades de seleccions? Fins al... Ara hem d'esperar fins al 20N, a més, Jaume? 20N, Barça-Espanyol. Un derbi que, a més... L'aniversari de la mort del Caudillo, pel jovent, que no, que ho recorda. Jo li comentava abans amb el Vicenç, que ell... Devia tenir, no sé si... Dos anyets. Dos anyets. El derbi que recordo, amb tots dos equips, allò cara a cara, en els llocs, no com ara, que estem allà... A meitat de taula. Sinó per liderar la classificació amb l'Atlètic de Madrid, una lliga el 72-73. Jo era un petitíssim, i me'n recordo, de les primeres temporades que anava a veure el Barça cada diumenge, perquè més vivia a Barcelona, i aquell, un Barça espanyol, amb l'Espanyol, amb aquella samarreta que portàveu de pic, que és la més maga que heu tingut, jo crec, i amb parlant de samarretes, nosaltres... 0-1, gol de Glaria de penal, tu, me'n recordo perfectament. I que l'Espanyol, per mi, el millor espanyol que jo he vist, amb Borja, Granero, De Felipe, Glaria... Maranyón? No, Maranyón no, encara no jugava. Amiano, Pepín, Solsona, José María... Penseu que es pot repetir el resultat. Era un equip realment potent, i l'Espanyol va estar molt... Aquella Lliga la va guanyar finalment l'Atlètic de Madrid, però l'Espanyol va estar sent líder ja avançada a la Lliga, vull dir, és que és una cosa, sembla impensable. Bé, doncs ara ens tornem a trobar empatats a punts, però el novè lloc de la classificació, Barça, amb 17 punts, València 17 punts, Espanyol 17 punts. Això després de 13 jornades de Lliga. Amb la Real Societat primer, 28. El Barça un partit menys, Igual Sevilla, que el Madrid. El Sevilla, Però en fi, en qualsevol cas. Ara, fixeu-vos-hi quina jornada. El Barça que va passar el que va passar. Dius, cada partit et sorprenen, no és com una mena de tortura. Cada partit et sorprenen amb una cosa pitjor. Però després l'Atlético... L'Atlético que ho deixes al minut 91-3 i després... Sí. I el Madrid, perdona, i el Madrid, amb el Rayo, que no l'empata el Rayo, de miracle, també, guanyant 2-0. Què passa? Què està passant? I va passar més partits, amb l'Alavés també marca un minut allò, el Mallorca també empata al minut 92 i empata el partit. Hi ha molts gols a partir del minut 92. Però no és tot igual, Berni, no són tots iguals. Deixa'm començar amb la queixa habitual, ja està, ja us queixeu dels àrbitres. Allò que ens va fer aquell paio, allò no ho fan a ningú més. Aquells 40 segons. Allò aixecant el dit un minut que no sé d'on se'l va treure. Te'n recordes de l'Ortiz de Mendívil? Te'n recordes de l'Ortiz de Mendívil? Vosaltres no us en recordeu, suposo. El de la Moviola, no? No era el que després va fer la Moviola. Això potser sí, però aquell que va allargar 10 minuts fins que el Madrid va marcar. Sí, sí, correcte. I si no, encara hi fórem ara jugant fins que marqués el Madrid. Sí, això s'hi ha de comptar. Allò només ens ho fan a nosaltres. Ja no dic el Madrid, no. Allò, i aquella groga amb el Ter Stegen per perdre temps, de manera científica, m'agradaria que algú comptés els segons que perd cada equip quan va guanyant així, els últims minuts, i quan ensenyen targetes. És que és escandalós, però vaja. Ramon. Bueno, mira, a mi em tranquil·litza allò del derbi perquè ja ho tenim, no? Entrenador nou, victòria segura. Això és una cosa que ja tenim fet. És amb l'únic que us podeu agafar. Exacte. Jo crec que hi haurà un Camp Nou a tope, suposo, aquests 15 dies. Jo crec que us anirà bé, I amb el Xavi, suposo, jo tampoc les tinc totes. Jo crec que està més a favor d'aquest partit del Barça que de l'Espanyol, jugant al Camp Nou. Si fos al revés, et dic jo que guanyaríem seguríssim, si fos al nostre estadi. Però teniu l'avantatge aquesta. Però tot i així, aquestes esperances que m'acabes de dir de la temporada 72-73, m'agafo aquí i a veure si podem guanyar 0-1 també nosaltres, ni que sigui de penal com aquell any. Us il·lusiona, Xavi? Jo haig de dir que sóc absolutament escèptic. Amb aquesta eufòria que fas la pregunta. Sí. No, per això, si m'il·lusioneu una mica, us il·lusiona, moltíssim, Xavi. Moltíssim. Ho dic de veritat. Ho dic de veritat. És el relleu i argumenta-m'ho. És el relleu, és la persona. És la persona? Sí, tu creus? I tant. En qui ha entrenat, Xavi? Bueno, és el que tothom ho diu, no? I aquí havia entrenat Guardiola, quan va agafar el primer equip. A ningú, però a ningú. Però Guardiola era l'excepció
de les excepcions, eh? No, és això veritat? Ho vam saber després quan va guanyar. Abans no sabia ningú. Amb això tens raó. Xavi, per mi, és el relleu. I és la persona que, si no té experiència, és la persona que pot agafar el càrrec. Per la Masia, pel coneixement que té, i crec que té unes aptituds boníssimes. Teòricament té un perfil únic, això sí. Ara, és clar, està per obrir, no? A mi també em causa il·lusió, perquè penso que no ens pot causar una altra cosa, vull dir, per força, no? No, ara, ens hem d'agafar un sí. Ara, jo que sóc normalment el més optimista, a poca distància del Ramon, però sóc el més optimista, és clar, crec que pot sortir, espero que surti bé, no. Però pot sortir malament, perquè la ferida és profunda, el dol és llarg i difícil de passar, i ja ho veurem, perquè si no va bé, amb els nervis que hi ha, tan nerviós que es posa tothom. El que necessitem és treballar, no? Jo crec que el que té molt clar és que s'ha de treballar. I jo crec que amb això, vull dir, ja guanya. Jo, evidentment, se li ha de donar un punt de confiança, això és obvi, a veure com ho planteja. Ara, a mi hi ha coses que penses, amb quina idea et ve, Xavi? És a dir, té clar que el futbol perquè ell és un talibà de la possessió. Perquè, per cert, possessió les continuem guanyant totes, eh? Sí, el partit no guanyem ni un, però sí, les possessió les guanyem totes, això. I és un talibà de la possessió. I a mi em preocupa, o sigui, sobretot, veure amb quina idea ve. És a dir, si ell té clar que el futbol avui en dia ha evolucionat i que el nostre model ha d'evolucionar, no és renegar del model. O sigui, obsessionar-los amb la possessió, com si no hi haguessin porteries en el futbol, és fer una regressió del model. Ara, el tema és evolucionar el model. Per exemple, Luis Enrique era una evolució del model. Era una evolució clara del model. Perquè amb Luis Enrique, que se li va dir de tot i els partits del Barça els dominava i és que destrossava els rivals, amb els tres tios al davant, però la possessió continuava sent un element important. Mm-hmm. El que passa que hi havia transicions molt més ràpides, però el futbol ha anat cap aquí. I és talent i físic avui en dia. És talent i físic. Aquí no entrenem a res. Hem estat 10 anys autoenganyant-nos d'una manera escandalosa. En part també et dic té clar que ve a treballar. No? Llavors, sí, sí. Ara podem guanyar la possessió, però ara és una possessió sense sentit. Però jo el que et vull dir és que si Xavi té molt clar que el futbol ha evolucionat, aleshores dius, escolta, evidentment de coneixements en té moltíssims. Una altra cosa és que potser encara no està el suficientment madur, potser encara no s'ha equivocat prou amb lligues competitives, veure i aleshores situar-se i venir aquí a pres, aquest és el tema. Però si ell té clara aquesta evolució, home, és un home, evidentment, és un perfil que tard o d'hora havia de ser entrenador del Barça. El problema és que si en ve amb aquest, i comença a posar Riquis Puig i coses d'aquestes, aleshores sí que ja dius, bé. Home, el que diu et fa agafar confiança, si se'n surt de fer el que diu. I després l'altre... Si se'n surt del 4-3-3 o 3-4-3, extrems oberts i fer unes transicions i fer una possessió que tingui sentit, no això que deia el Ramon, d'anar-la remenant per allà darrere i no... Ara, quan arriba Guardiola, està tan enfonsat el Barça com està ara? No, en absolut. Si nosaltres teníem aquell moment, o sigui, venim del Barça de Ronaldinho, que guanyem la Copa d'Europa, sí que hi ha un moment de baixada... Però hi ha un any en blanc, però en absolut, però hi havia, i sobretot tenia... I Guardiola el primer que fa és Ronaldinho, Deco i Eto'o. Tot i que Eto'o al final, entre tots li diuen Eto'o, i afortunadament a Eto'o no el fa fora. Però ell volia que estigués, Xavi ho farà això? Bueno, ja li ha fet. Xavi ho farà això? No, ja li ha fet el Koeman, ja li va fer el Koeman. Què li va fer el Koeman? Cony, el Griezmann... Perdona, però Piqué, Sergi Roberto i Alves, aquests continuen allà, eh? Home. Jo, si no m'equivoco, una de les coses que ha dit Xavi és que ha de parlar amb jugadors, i amb jugadors que coneix, I que és un avantatge... I que és un avantatge haver estat companys de joc. Ja ho veurem, sí, ja ho veurem. No, no, reconec que... Els dirà coses que no els agradaran, si ho ha dit. Segur que els dirà? Jo crec que... Perquè, i l'altre és que l'equip, i l'altre és que estem lligats, això s'ha de dir, també. O sigui, d'acord que la directiva, doncs dius, home, potser esperaves més de la porta, però s'ha de dir que estan així. I maleïts. Estan lligats, no poden fer res del que voldrien. I estem maleïts, home. I l'any que ve tornes a tenir... Tornes les lesions. No, però això no és... No és maleïts, és que això no és maleïts, estan mal entrenats. Cada vegada em penso que és més veritat això que diuen que no s'entrena prou bé cada vegada, però bueno, vull dir, es veu que ha estat sempre així, això. Ens hem autoenganyat durant 10 anys. I no després passava... del segon triplet, si el mateix Piqué ho ha dit amb tota la cara, amb tota la jeta. Escolta, no entrenava ningú, amb Valverde allò era
escandalós, però com que encara eren joves i eren tan bons i a la Lliga Espanyola anaven sobrats, ens autoenganyàvem. Sí. L'important és la Lliga. Quantes vegades ho hem sentit? L'important és la Lliga. La Champions, un accident. Roma, un accident. Liverpool, un altre accident. Bayern, un altre accident. I anem fent accidents i resulta que et trobes que no pinta res ja enlloc. Ets una autèntica comparsa, tu. I això ha sigut l'autoengany. I aquí, tota la premsa que viuen del Barça, doncs, abonant aquest discurs. No, l'important és la Lliga, perquè amb la Lliga guanyàvem ja sense baixar d'autocar, que deia l'any darrere. Però a mesura que et vas fent gran, veus que els altres, doncs, escolta, ja no guanyes ni... Recorda aquelles declaracions del Leo Messi el dia que van perdre aquí contra el Granada, crec que va ser... Abans, amb el Quique Setién, que va dir, ja no nos da ni para la Lliga. Bé, doncs escolta, hem estat autoenganyant-nos, i ara, clar, ara ja no enganyem a ningú, perquè és que la cosa... Empatats amb l'Espanyol després de 13 jornades. Ara que parles de la Champions, sí que heu guanyat a Ucraïna, i guanyeu 0-1, no? Perdona... Ara sí que depeneu de vosaltres. Ara sí que el partit aquí contra els portuguesos és clau, i suposo que aquest sí que l'heu de guanyar. Home, t'ho diràs. Aquest, home. Sembla ser que també canviem l'apartat mèdic, no?, del club, que torna el doctor Pruna. Sí, el doctor Pruna, i després que entrenin. Ramon, tu ho saps perfectament, no, que entrenin. Escolta, el Dembélé, això del Dembélé no és una maledicció, això del Dembélé. No està lesionat ara, eh? No, doncs ara està, perquè està, no n'és amb la selecció, també. No volia marxar, això és el que heu de pensar, que marxi. No ho sé, si no us interessa aquest jugador, per molt que t'agradi tant. No. Escolta, si juga 10 minuts i no fa res més. Amb el tema Dembélé, el tema Dembélé és el que em diu moltes vegades, si el Dembélé ben portat, i el Dembélé, i ara el xaval es veu que està centrat, i és el que diu el Miquel Ramon, aquesta vegada va ser que va forçar, justament va forçar, perquè l'equip el necessitava, perquè si Dembélé no surt a Ucraïna, no guanyem amb aquells pobres del Dinamo, no els guanyem, perquè el tio surt i revoluciona la defensa, comencen a haver-hi espais, no n'hi havia ni un, amb el pip, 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 i aleshores Fati d'aquella jugada. Una altra cosa, perquè si tu analitzes, dius, home, aquest Barça, tu li poses quatre tios de categoria, un per línia, i amb els joves aquests, escolta, hi ha davant un golejador de veritat, sí, no, que el Memphis, pobret, un golejador de veritat, i aquest equip, jo no dic que tornem a guanyar, però tornem a estar per competir a tot arreu. Estem d'acord o no? I tant. Problema, perquè l'altre dia, catastròfic, problema no són els nanos, perquè el que no pot ser és que se'n lesioni Ansu Fati, se'n lesioni Nico, i aleshores l'equip es desmoroni. Escolta, no, però si aquests són els que haurien de... Són els complements. On són els veterans, tu? On són els tios que han de portar l'equip? L'Englet, Alba, ja ni te'n parlo. El mateix De Jong, tu. Hi ha migcampistes que dius, el Nico, aquest nano, veus que és un migcampista, allò, el toccampista, que diuen, que agafa la pilota, potència... Va ressuscitar una mica, Ramon. Escolta, De Jong, i després hi ha els migcampistes de posturetes, tu. On era De Jong? On és De Jong en aquests moments de quatre crits allà, aquells últims minuts, dominant la pilota i s'ha acabat el partit, i ni 40 segons ni històries. 40 segons no té... O sigui, no és la queixa, tu. La queixa és que deixem que un Celta que estava ensorrat et remunti un 0-3. Un Celta que és el pitjor equip com a local. I nosaltres el pitjor com a visitants. Abans de començar el partit... El pitjor local contra el pitjor visitant. Imagina. Tenco la ràdio, perquè què veuré. Mirem en clau de futur... Digue'm, no, Jaume. No sé si està d'acord amb una impressió que tinc, això que has dit, Ramon, d'entrenador nou, victòria segura. Bé, no han sigut dues de tres, però, i un empat. Però no esteu d'acord que els jugadors han mostrat una actitud bastant més positiva, almenys d'entrada, no? Home. D'entrada, no allò de... A mi m'ha semblat que tots els... Sobretot aquesta primera part contra el Celta va ser... Va ser molt bona, la veritat. Sí, que passa, clar, no hi ha, els partits són 90 minuts. Bueno, però no, però bueno, és un primer pas. No? Et vull dir que... Jo, sí. Vull dir, per què no ho feien abans, això vull dir. Perquè no poden, perquè de fet, la segona part ens enfonsem. Potser en Koeman també no... O la relació no era perfecta, o el treball que es feia no tenia cap sentit, o... Però que... pot existir que els jugadors facin el llit. No és el llit, però ells van a la feina... Amb el Sergi li fan el llit ara? No, parlo del Koeman. No té cap sentit ara? No. Ara no, però... Què deu pensar el Koeman ara mateix? Deu pensar, oi? Que ja us ho deia jo, que la cosa és difícil, que hem d'anar millorant, recuperant lesionats, el discurs aquest... Però amb Koeman es veia una cosa impossible de solucionar mai, i aquí veus coses bones. Em deixeu fer un incís poètic? Home, només faltaria. Poètic. Sí, ens falta poesia aquí. Poètic, perquè no, sobre el Koeman, que ja vaig dir que no tenia arguments. Sí, sí. Però sí que em va arribar, bueno, va sortir a l'ara, una estrofa feta pel Ramon Solsona, que diu, per imposar la llei amb escombrades...
pel fred engany a l'hora del penal, pel llarg dibuix de magistrals passades i pel cacau aquell de la final, no trobarem ningú que se t'assembli. Adéu, Tintín. Adéu, heroi de Wembley. Això, encara que no ho sembli, això encara que no ho sembli... És un homenatge que crec que es mereix. Molt bé, molt bé. Això encara que no ho sembli és una tertúlia futbolera. Estem aquí ja fent poesia, com que de futbol en podem parlar poc. Imagina't com estem. Jo l'heu Berni rient aquí. Home, no, que fa gràcia això. Però no, molta gràcia. Has dit que tenies quatre bons jugadors i quatre, sobretot un davanter centre, ja el teníeu, era Griezmann. El vau deixar marxar l'últim dia. Ara ja no era això. Sí, i el Coutinho també. Aquest és un desastre. El Griezmann, vale, d'acord. Ahir que li fan una autopista allà, tota l'autopista del Túria, li fan l'autopista del Túria i fa el gol. No estan contents, eh, l'equip de Madrid? De qui estan contents és del Suárez. D'aquest sí que estan contents. Perquè el Suárez, de la seva manera, per ell et va fent gols. Quan jo venia a la tertúlia de cultura, els anys, sí, que a vegades sí, parlàvem de futbol, perquè eren els anys bons de Xavi, Iniesta, el Messi, sí, sobretot en aquells anys bons. Jo m'hi referia, només un incís per tancar, sí, jo m'hi referia al joc del Barça com a poesia visual. Sí, sí. M'hi referia sempre així. Una poesia per visual. Per això que sí que hi ha poesia. No, contra l'Espanyol jugueu de poesia, doncs, que ens dirà perfecte. No sé quin equip ficareu, però tindreu feina. La rodada serà més forta, de l'Espanyol. Mireu molt amunt. Jo entenc que ens podeu guanyar, que seria el més normal. Seria el normal, seria guanyar, i guanyar bé i tranquil·lament. Un Barça-Espanyol és un partit més... Hauria de ser, però no serà. No, perquè dic que si anéssim a la Cornellà del Prat, guanyaríeu segur, home. De moment no ens han guanyat mai, Uberni. Sí, no ens heu guanyat mai. Serà l'inici de la Renaixença. Uberni, no ens heu guanyat mai. A Cornellà era un ufix. A Cornellà seria un ufix. Sí, però insisteixo, no ens heu guanyat mai. Per cert, l'última vegada que l'Espanyol guanya el Barça, a la 2008-2009, la temporada del primer triplet. El camp del Barça. Amb De La Peña... Un De La Peña... No era el Tamudazo? No, el Tamudazo va ser abans. Per cert, si en el supòsit que guanyéssiu, que l'Espanyol guanyés, seria com el Tamudazo 2. O sigui, trobar-se a la jornada 14 per sobre del Barça, després de guanyar el camp del Barça, seria com el títol que teniu. El títol Tamudazo és un títol per vosaltres. Aquest serà un altre. I aquest... O sigui, és el títol més important, o sigui, Tamudazo. És com el partit d'ahir, el Betis-Sevilla, que es va jugar, que per mi és un dels partits més difícils que hi ha a la Lliga, que no ho entenc, i el Betis a casa no la va rascar. Ahir 0-2, el Sevilla guanya perfectament, i el Sevilla... Home, l'expulsió aquella marca, també. Sí, sí. Però a mi el col·legiat molt bé, eh? Jo crec que el col·legiat valencià ho va fer perfecte. Mateu Lao. Sí, sí. Per mi el millor àrbit espanyol. Oi. Per mi sí. Per mi ho fa molt bé. Jesús. Si és el teu equip, ho veus injust, i si és l'altre, ho veus correcte. En aquelles jugades... El problema del Mateu Laoz és que és... O sigui, de fet, és el perfil de l'àrbitre que hauria de ser l'àrbitre. És a dir, un exjugador a nivell de segona B, és a dir, un exjugador professional, que per tant coneix el joc, que és el gran problema que tenen els àrbitres, que saben el reglament però no tenen ni idea d'interpretar el joc. En aquest cas, el Mateu Laoz, dius, ostres, doncs aquest tio ha jugat, per tant, és un tio amb personalitat, el que passa que acaba fent-se el seu reglament propi. El problema del Mateu Laoz és que acaba interpretant tant que aleshores ja els mateixos jugadors no saben on són. Aquest és el problema moltes vegades del Laoz, que et surt amb unes decisions que dius, això no ho hauria vist. No, però és molt dialogador amb els jugadors, salva els seus companys, els Iniers, fixa-t'hi com el fa treure primer, perquè a la mitja part hi ha una mica en renou, ell és el que mana i jo crec que ho fa molt bé, a mi m'agrada molt. A Europa li tenen respecte. Més coses per creure en Xavi Hernández. Tu de quina manera creus que... Això sí que ja s'ha explicat, almenys allà a Qatar, doncs jugàvem això amb els dos extrems oberts. El que passa que després és tenir la gent per poder fer totes aquestes coses. Bueno, la tenim, jo crec. Sí, home, sí. Sí que la tenim, home. La tenim. I a més tenim gent de la Masia que també ja ho ha palpat, això ho ha mamat. Això és el millor que tenim, eh? Aquesta gent que ha sortit. I fixa-t'hi que són uns perfils, és a dir, tu, per exemple, al mig del camp tens Pedri, que aquest no ha sortit de la Masia, però bueno, és una aposta de futur clara. Després tens Nico i Gavi. Aquests dos jugadors, el perfil que tenen és un perfil evolucionat. És a dir, el Gavi, el que destaca més de Gavi, a part que és un nano que la remena molt bé, la manera com va el xoc a cada pilota dividida, tu. Com batalla. Nico, és allò que dèiem abans, feia molt de temps que no veia un migcampista que agafa la pilota,
que desequilibra, que va endavant amb una potència que té, amb una decisió i el cap claríssim. A més, xavals, que se'ls veu amb una personalitat molt evolucionada, tu. Això també és, és una cosa a valorar molt. I tenim a darrere Araujo i Eric García, que són superjoves. Eric García, tinc molts dubtes. Jo hi confio tantíssim. Amb Eric García? Moltíssim. Va millorant, Joan, va millorant, a poc, però va millorant. Jo el veig molt tou, aquest nano, eh? Arribarà per jugar contra l'Espanyol? No ho sé. Jo és molt senzill, però estava amb Guardiola i el feia jugar. Algú tindrà. Sí, però tampoc no es va posar Guardiola molt perquè no marxés, eh? Vull dir, a vegades... Però no el feia jugar molt, eh? A mi no, i, bueno, perquè es va lesionar, no, Caldria veure sí. Si el Guardiola, i a més ara que té dos centrals, que finalment, després de gastar-se no sé quanta milionada amb centrals, finalment, jo crec que Eric García al City no tenia massa futbol. Podria ho va deixar marxar perquè anava al Barça, diguem-ho tot. És igual. A mi no em convenç, jo el veig molt tou, aquest nano. Jo el veig molt tou. A mi m'agrada. A mi no em convenç, però en qualsevol cas... Tens, allò que dèiem, tu tens la columna vertebral de cara. O sigui, Guardiola arriba i es troba amb Messi, Iniesta, ja madurets, que havien passat tot el que havien passat, i després es troba amb Messi, que aquesta és l'altra. Clar, tu pots jugar, pots fer el disseny que vulguis, que després no, resulta que els tenies tots tancats al darrere, i donaves a Messi, pum, pum. També. I tants dies, això. Vull dir, sense Messi, ni Champions, ni triplets, ni millor equip de la història. No. Claríssim, eh? Jugant igual, amb el mateix plantejament, sense Messi, aquí no ens haguéssim menjat una rosca. El millor jugador de la història. Haguéssim guanyat alguna lliga. Una manera de jugar la millor que jo he vist a la meva vida. Per mi és el millor futbol que he vist mai a la meva vida. I segurament que ho veuré. Però sense Messi, tot això no hauria sigut igual. Estem d'acord. Oh, i tant. Per tant, ara, clar, si no el tens. O sigui, i necessites un megacrac perquè tot això funcioni. Ho necessites. Un tio que si tu tens dos extrems oberts, no sé què, arribes però algú que el posi dins. Bueno, els dos extrems els tenim, perquè també hi ha Dembélé, Ansu Fati... I després tots aquests nanos, clar, necessiten... O sigui, ara ho estan... Ara, tot això per ells és bregar-los. Bregar-los en la derrota. Això et brega, tu. D'això n'has de sortir enfortit. Però, clar, és a dir, tampoc no els podem cremar. Tampoc no els podem cremar. No, la il·lusió és màxima i sortirà bé. Tu creus que guanyarà algun títol el Barça aquest any? La Copa. No ho sé, però bueno. Perquè aquest megacrac t'ha de sortir. Escolta, en 4 o 5 anys ja l'has de tenir a casa ja. Arribar al quart lloc. 5 anys o megacrac l'any que ve l'has de tenir. Ah. Arribar al quart lloc, Vicenç. Arribar al quart lloc. Però ara és l'objectiu, estic d'acord amb ell. Per mi això és segur. Segur? Oh, jo estic remont tant de bo, però... Això que és l'optimista, tu estàs dient... L'optimista t'està dient quedar quarts. Però ja ho dèiem, l'any passat ja ho dèiem. També. Sí, però... L'any passat ho dèiem i la Lliga va estar lluitada fins al final. Però la sensació sí que està dient que estàs pitjor que l'any passat. Oh, Ramon, estem molt diferent, eh? Però estaves a la bona posició? Ja... Estaves aquí no, a la mitja taula? No. De moment estem més a prop del descens que del primer. El quart, quants punts té? 23 l'Atlético. Amb un partit menys que nosaltres 17. Sí, però, no, home, a veure, teòricament, amb Xavi hem d'anar cap amunt. Això també, o sigui, hem d'anar cap amunt, perquè pitjor ja no... Passa que és allò que dius pitjor, sempre veus algun pitjor, no? Amb el Barça és com una tortura, això. Però dius, home, ara com a mínim millorarem. I estic d'acord amb el Ramon, Jaume. O sigui, entre els quatre primers... No, jo dic que l'objectiu... Per poc bé que ho féssim, entre els quatre primers hem de quedar. Ara, guanyar no guanyarem, jo a la Lliga no crec que tinguem... Tot i que, escolta, és que et mires a l'Atlètic i al Madrid i no són res, tampoc, tu. És que el Madrid, contra el Rayo, va acabar demanant l'hora al Madrid a casa amb el Rayo Vallecano, que està fent una temporadassa. Amb el Shakhtar. I amb el Shakhtar igual. El Shakhtar li estava fotent un bany. Correcte. És que sense el gol desgraciat del Celta a última hora, malgrat el ridícul que vam fer a la segona part, aniríem a 5 punts del Madrid. Sí, sí, correcte. Sí, és així. Això no és cap desastre, eh? És que és així. És que és una lliga que et dona tantes opcions, que aquest és el pitjor equip fora de casa, i és el que dius tu, sense el gol aquell d'Iago Aspas, que a més li cau a Iago Aspas, que era l'únic que podia fer allò. O sigui, perquè un minut abans el Nolito la va enviar als núvols, la mateixa, eh? Li cau a Iago Aspas, que també dius, home, que Iago Aspas no estigui a la selecció.
són aquelles coses. El Luis Enrique ha fet coses molt bones. I a mi, per exemple, el Luis Enrique, ja m'agradaria tenir... RDT, eh? Ja m'agradaria tenir... Ara treus el tema a mi, ara haig de parlar jo, eh? Diu selecció, RDT, eh? La baixa d'Ansu Fati, l'agafem nosaltres. Que va tenir el detall, va fer el tuit de recordar-se d'Ansu Fati. Va ser un detall, va ser un detall. I de Carvajal. Voy a defender a mi país, orgulloso de defender a mi país. Ara esperem que tingui l'oportunitat i pugui debutar. O contra Grècia o contra Suècia. Aviam si us farà mal. Sí. Esperem que no, no tenim i això. L'any... I el lateral dret, el Carvajal, tots contents ara, que el Madrid també... També té un, en té un. També, també satisfets. Però escolta, tu veus el Madrid i escolta... Que no és res, també. No és res. No, no. Si és que penses... Només no res, jugar... i nosaltres parlem de les nostres de les vaques sagrades, nostres, jo sé què, però és que allà també encara hi ha Kroos, encara hi ha Modric... Sí, costa, correcte. Eh, encara... Sí, sí, correcte, a Modric... Vull dir que és un jugadoràs, però ja ho veus que... I Kroos al Madrid. Que no pot, i després Casemiro està molt malament. O més car de la història del Madrid. Aquest sí que tenen aquell... El Hazard. No, és que el Madrid ho està fent molt malament. És que si el que passa és que tots dos estem com estem, però un dels dos estigués bé, la Lliga ja s'hauria acabat. Ja s'hauria acabat i estaries aquí pensant. I ara, clar, mires allà i dius, és que ells estan igual. Veus la Real Societat, però que també hi era l'any passat, la Real Societat. Sí, aquestes alçades també estava per a la primera posició, eh? I la Real Societat, pues, aguantarà i serà un dels candidats a quedar entre els quatre primers, segurament. Un dels rivals per cada quart. Exacte, però clar, dius, pot, el que guanya aquesta Lliga, amb el que està demostrant en aquests moments, dius, mare meva. No, però costarà amb el Madrid Atlètic. Real Societat i Sevilla i Betis i varios. Sobretot també tots punxen. Sí. Tots punxen. No, és un aquest Sevilla Barça està guanyant la Lliga. Aquest Sevilla Barça. Digues, perdona, que això que has dit. El Barça aquest any guanya la Lliga. Ah, és el titular per a cap allà. Ja el tenim. 8 de novembre. Ho estàs dient el 8 de novembre, eh? Hosti. Molt bé. El Barça guanya la Lliga. Vas fort. Et convido a sopar, Ramon, si et passa això. Home, és una aposta que... Déu-n'hi-do. Però també et diré una cosa. Veient la Lliga que hi ha, només que milloris una mica i que agafis una miqueta d'allò que té una velocitat de creuer per poder transitar per la Lliga Espanyola, que no és tan difícil, per què no? Porra pel Barça Espanyol. Tot i que ens veurem, però abans... Barça 0, Espanyol 1. No, bon. 3-1. 3-1, mira, m'ho has tret de la boca, perdó. 3-1. Molt bé. Escolta, ho hem de deixar aquí. Això de les seleccions és que no vull ni parlar. A què juguen? La classificació pel Mundial. El Mundial, molt bé. Contra Grècia. Doncs, 11 contra 11 i guanya Alemanya. Xavi Hernández, nou entrenador del Barça. Evidentment, allò que es diu, tota la sort del món, perquè els èxits de Xavi seran la nostra felicitat futbolera. Avui el presenten, no? Veus? Estem d'acord? O no? Avui el presenten o l'estan presentant? Veus? Ja, nosaltres comencem a dos quarts d'hora. Digues? Això que acabes de dir també és poesia. És que ja torna la poesia al camp. Jo l'altre dia, veient el partit, estava amb el meu fill veient el partit i el meu fill igual, els 30 segons, dic, bé, Marc, però tranquil, això. I quan va passar, és que dic, això no està passant. O sigui, no està passant, no pot ser. O sigui, no pot ser, no està passant. En fi, segur que anirà millor, segur que anirà millor. Senyors, moltes gràcies. Espera, deixa'm fer. Això, has vist? Amb quina... Que vagi molt bé, senyors. Adéu, fins demà, més Rambla.